Joel Pintor, que és el cap de la secció d'anàlisi, comunicació i avaluació de la Gerència de Serveis de Comerç de la Diputació de Barcelona. En Joel és llicenciat en Humanitats i màster en Polítiques Públiques i de l'Administració, amb més de 20 anys d'experiència al sector públic en diferents tasques de responsabilitat, desenvolupant fonamentalment en l'àmbit de la planificació, l'avaluació i l'anàlisi de polítiques públiques en diversos àmbits. Joel, doncs, quan vulguis. Moltes gràcies, Xavier. Compartiré la presentació que he preparat una miqueta per explicar tot el que ha estat el projecte Copart. Sí, ho veieu bé, no? Així? Vinga. Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair des de la Diputació de Barcelona al Consorci de Comerç, Artesania i Moda que ens hagi convidat. La veritat és que ens ha la il·lusió poder participar en un congrés com aquest. I bueno, el motiu ha estat una mica per poder presentar... M'he avançat, eh? Ah, ara us he fet un resum. Perdoneu. La idea és presentar una miqueta el resum de tot el que ha estat el projecte Copart que hem desenvolupat des de la Diputació de Barcelona. Si teniu preguntes durant la presentació, em sembla que després hi han reservat una estona per poder fer-les, però en tot cas, si qualsevol cosa ja ho recolliran. També agrair sobretot també la feina que han fet els companys i companyes de la Gerència de Serveis de Comerç, concretament la Sílvia Fàbregas i el Xavier Blanca, que des del principi han estat molt, molt ficats en aquest projecte i que sobretot en l'últim mes, en el mes d'abril, que ha sigut quan hem tancat tot el projecte Copart, doncs realment els ha suposat una feina important. En primer lloc, una miqueta, bueno, la presentació, una mica el que volem explicar és això, no? Què ha estat el projecte Copart, una mica quin anàlisi del sector artesà es va fer previ, quines actuacions han correspongut en aquest projecte. Un dels productes que ha sortit d'aquest projecte, que abans ja ho ha comentat l'Anna, em sembla, que és la ruta transfronterera, la pàgina web de la ruta transfronterera. I, finalment, una miqueta quins són els reptes de futur que ens ha deixat el participar en aquest projecte. Començaré, òbviament, per explicar una miqueta què ha estat el projecte Copart, per si algú no ho coneix. Ha estat un projecte a nivell europeu. Concretament, bueno, el projecte aquest Copart s'emmarca dins el programa europeu POC-TEFA 2014-2020, un projecte cofinançat en un 65% pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional FEDER, a través del programa INTERREG. I com sabeu que és un programa europeu de cooperació territorial creat per fomentar el desenvolupament sostenible del territori fronterer entre Espanya, Andorra i França. Aquest projecte s'emmarca dins de l'objectiu temàtic 6C, que és conservar, protegir, afavorir i desenvolupar el patrimoni natural i cultural. Els objectius específics, valoritzar el patrimoni natural i cultural mitjançant enfocaments conjunts de desenvolupament sostenible. I aquí una miqueta us ficava els tres objectius principals, no? en el que es marcava aquest projecte, que seria impulsar una estratègia compartida d'innovació i desenvolupament sostenible de l'artesania artística, millorar el potencial artístic i econòmic de les empreses d'artesania i desenvolupar el patrimoni cultural i l'atractivitat turística dels territoris. Aquest projecte va estar format des del principi per 14 socis, 7 de França i 7 del costat català, entre els francesos s'hi trobava, per exemple, el soci líder, que és la Cambra Regional de Comerç i Artesania d'Occitània i dels Pirineus Mediterranis, i entre els 7 socis catalans, doncs, Terracota Museu, Ajuntament de la Bisbal d'Empordà, que abans ens han estat explicant, Associació Obrador Xisqueta, l'Ajuntament de Sant Hilari de Sacalm, el Consell Comarcal de la Selva, el Gabinet d'Estudis Activa Prospect i nosaltres, la Diputació de Barcelona.
Aquest projecte va entrar a la segona convocatòria del programa POCTEFA i es va començar a gestionar cap al mes de desembre de l'any 2016, encara que formalment l'acceptació va ser a finals de l'any 2017. Bàsicament, el treball d'aquest projecte s'ha dut a terme entre els anys 2018, 2019, 2020 i, tot i que s'havia d'haver finalitzat l'any 2020, aquest projecte es va demanar una ampliació, una pròrroga del termini degut a l'any de pandèmia i, formalment, el projecte ha finalitzat a l'abril d'aquest mateix any. Si algú necessita més informació de tècnica o informació de recursos del que ha estat el projecte Copart, us deixo aquí aquestes dues pàgines web perquè podreu trobar més aquí tot documents i inclús recursos. Com vam començar amb el projecte Copart des de la Diputació de Barcelona? El primer que vam fer és una mica un diagnòstic de la situació, no? En quina situació ens trobàvem a la província. I per fer aquest diagnòstic, el que vam fer en primer lloc va ser encarregar un estudi sobre els canals de comercialització del producte artesà de la província de Barcelona amb la finalitat de poder analitzar com es posicionava el sector artesà en l'economia catalana. Amb aquests primers anàlisis que vam fer, vam poder detectar algunes de les principals característiques dels artesans i artesanes de Catalunya. Per exemple, que existeix una especialització territorial de ceràmica, de vidre, de cuir, etc. El 70% de les empreses tenien personalitat jurídica de persona física. El 99% de les empreses tenien un volum de facturació inferior als 600.000 euros. La mitjana d'antiguitat de les empreses no arribava als 30 anys. Existia una forta tradició familiar de les empreses artesanes. Menys d'un 10% de les empreses tenien en totes les seves sòcies dones i existia un baix nivell d'associacionisme empresarial a les empreses artesanes. En aquest marc que es va estudiar, també des dels organismes oficials, s'identificaven 10 punts claus en el sector de l'artesania. L'emergència de nous perfils i la dificultat de renovació dels perfils artesans tradicionals, la falta de formació reglada i la dificultat de transmissió del coneixement artesà, la irrupció de la comunicació com un factor clau en la competitivitat del sector, que creixia la consciència entre els artesans i artesanes de la importància de la innovació, el gir que es va produir cap a nous canals de venda, també tot això incrementat per la situació de pandèmia que ens vam trobar, la cooperació entre artesans com una font de noves oportunitats pel sector, etcètera, etcètera. És a dir, es produïa un nou escenari on convivien noves demandes amb antigues demandes en un mateix espai econòmic, social i cultural. D'aquesta manera, una de les primeres conclusions que s'extreien era que, en certa manera, hi havia un baix grau de maduresa del producte artesà a la província de Barcelona. Això es concretava amb una falta de coneixement de l'oferta de productes artesans al territori, una poca visualització de l'activitat en els projectes públics i una manca de projectes comuns i transversals, així com una aposta de vinculació del sector de l'artesania amb el sector turístic. Des de la Diputació de Barcelona vam continuar realitzant altres estudis per contrastar el posicionament del sector artesà, com per exemple un altre estudi anomenat l'espai de venda artesanal com a activació dels locals comercials no ocupats o espais municipals en desús per poder abordar estratègies d'innovació i comercialització. En tot cas, sí que es va constatant que alguna de les principals barreres per assolir aquest grau de maduresa que seria desitjable anirien enfocats en l'estructura empresarial, amb el baix nivell de professionalització, amb el baix nivell de formació especialitzada, aquesta dualitat que comentàvem abans entre els perfils del sector, entre el comerç artesà tradicional i el nou comerç artesà, i unes tendències del mercat negatives. Això ens obria una finestra de reptes i oportunitats que centrava en la millora qualitativa del producte artesà, la millora de les capacitacions empresarials, amb el relleu generacional que suposava, el tema de la manca d'associacionisme, les noves tendències de consum, una major possibilitat de venda en mercats estrangers, fomentar l'autoocupació i l'emprenedoria
i el suport de les administracions públiques. Amb aquests primers estudis que fem des de la Diputació de Barcelona per analitzar, per fer un diagnòstic del sector artesà, les conclusions que s'extreuen, no, és sobre què pot aportar l'artesania al comerç local. Bàsicament són aquests tres punts, no? La singularització de centres urbans, ho estem veient per exemple, l'experiència que ens explicava abans els companys de la Bisbal, no? La relació dels tallers amb les accions municipals i botigues i els recorreguts dels comerços artesans i del comerç singular. Una vegada fet aquest primer diagnòstic, aquesta primera descripció del panorama de l'àmbit artesà, des de la Diputació de Barcelona, en el marc del projecte Copart i en col·laboració amb la resta de socis, es comencen a partir d'aquí a fer actuacions. No? Per una banda, a nivell de comunicació, que es fa evidentment, és traduir tots els materials del projecte que han fet els socis francesos i que s'han fet des d'aquí, es tradueixen tots els materials del projecte al català. Participem en el Congrés d'Artesania de Catalunya, la primera edició que es va fer, i l'octubre de 2019 també s'organitza la jornada Comerç i Artesania, Oportunitats i Reptes. A part d'aquestes comunicacions, òbviament, també es fa difusió contínua a través de xarxes socials, a través de la nostra web, del butlletí electrònic i de tots els mitjans de difusió tradicionals també de la Diputació de Barcelona. Algunes de les altres principals actuacions que duem a terme des del projecte Copart giren al voltant de la formació. Els estudis realitzats havien deixat clar que hi havia una gran manca de formació empresarial, com hem comentat anteriorment, entre els artesans i artesanes. Així que entre setembre i desembre de 2019 s'imparteix formació als artesans i artesanes que volen obrir les portes dels seus tallers i altres que ja tenen botiga taller, però que volen millorar la seva gestió empresarial. El 2020, aquesta formació en una situació ja de confinament, s'ofereixen diferents webinars i formacions en línia sobre digitalització, màrqueting, packaging o com comercialitzar les visites als tallers. També un altre dels productes que es fan des de la gerència és l'elaboració d'un pla estratègic per millorar el posicionament del sector de l'artesania. Un pla que té uns objectius generals de caracteritzar l'oferta actual del producte artesà d'arts i oficis als comerços locals i, per una altra banda, identificar les principals directrius estratègiques a tenir en compte per tal de fomentar un increment de la presència del producte artesà en els comerços locals. Algunes de les idees importants que s'extreuen una vegada s'ha elaborat aquest pla és que es considera que en l'entorn socioeconòmic actual l'artesania és un model de negoci especialment rellevant i important, o que una segona idea important que també s'extreu d'aquest pla és que gran part de l'èxit del sector de l'artesania partirà de la capacitat d'aquesta de teixir aliances i estratègies compartides. I en aquest procés, l'administració pública, i en aquest cas la Diputació de Barcelona en concret, la Generalitat de Catalunya també, hi tindrem un paper clau. Una altra de les actuacions relacionades amb el projecte Copart que es du a terme des de la Diputació és l'elaboració d'aquesta guia d'emprenedoria, que aquí teniu la pàgina web on la podeu trobar, és una guia que pretén donar eines i ser una guia perquè els microemprenedors, com poden ser els artesans i artesanes, siguin capaços d'afrontar amb èxit el projecte vital i empresarial que és convertir-se en emprenedors artesans. En aquesta guia es parla de plans d'empresa, de model de negoci, d'habilitats i competències dels emprenedors en el sector de l'artesania artística, d'aspectes claus del negoci artesà, d'opcions per a la creació de l'empresa, del tema d'empresariat autònom o de societats limitades, etc. Teniu la guia disponible en aquesta web, així com quatre infografies que una mica resumeixen els continguts d'aquestes guies i que creiem que pot ser molt útil per a tots aquells artesans i artesanes que vulguin emprendre aquest camí. Finalment, un dels altres principals productes o de les principals actuacions que va sortir d'aquest projecte Copart i que una mica venia a ser el tancament per part de la Diputació de tot aquest treball fet, va ser l'elaboració d'aquesta fira virtual
que li vam dir Fira Virtual Cop Art, mostra del comerç d'artesania, i que es va fer, crec que va ser entre el 13 i el 17 d'abril, d'ara fa tot just un mes. Era una mica una fira que vam voler fer per finalitzar el projecte Cop Art i donar visibilització a tota la feina que s'havia fet en aquests més de 2 anys. Es va decidir fer aquest esdeveniment adaptat a les circumstàncies, no? I així com inicialment s'havia plantejat poder acabar tot el projecte Cop Art amb una fira presencial, no? On tots els socis, els 14 socis catalans i francesos poguéssim veure'ns, poguéssim exposar tot el que s'havia treballat, les circumstàncies, evidentment, ens van fer adaptar-nos, no? I vam decidir elaborar aquest esdeveniment experimental, seguint les recomanacions i propostes d'actuació que precisament apareixien en els diferents estudis que havíem fet en el marc d'aquest projecte. En molts d'aquests anàlisis, precisament, es feia palesa la necessitat de transformació d'aquest sector cap a la digitalització en els processos de comercialització. No tan sols pel que fa a la venda online, sinó també la participació en mercats virtuals. Així, doncs, amb aquest doble objectiu de donar-nos un marc conceptual i d'experiència d'aquests nous models i a la vegada com a exposició de tot el que havíem elaborat en el projecte Cop Art, es va proposar un esdeveniment virtual en forma de fira. Molts de vosaltres, els que heu parlat avui, els que vam parlar ahir, veu estar presents, alguns veu participar, així que segurament ja ho coneixeu. En tot cas, a la pàgina web de la Gerència de Comerç de la Diputació de Barcelona teniu no només més informació de la fira, sinó que inclús n'hi ha les sessions que amb les ponències està tot gravat, amb la qual si algú vol tornar a veure o no ho havia vist, doncs té l'oportunitat de mirar-ho, eh? Finalment, una actuació que ha estat una mica el leitmotiv també d'aquest projecte Cop Art i que ha sigut una mica el resultat final, no? Ha sigut, que abans ho comentava també la companya, ha sigut la creació d'una ruta turística transfronterera, no? És un producte que recentment també s'ha presentat i que encara està obert. De fet, és un producte que quedarà obert. Ara entrarem en detall a explicar-vos-ho perquè pensem que aquest és un tema que pot ser de molt interès. Bàsicament, la ruta transfronterera és una pàgina web que inclou un itinerari transfronterer per posar en valor els productes de les empreses d'artesania del territori Cop Art, és a dir, d'aquests socis francesos i catalans que han participat en el projecte. És un lloc web que promocionarà les ofertes de productes turístics lligats a l'artesania artística i al mercat turístic sostenible a Catalunya i a Occitània, on pertanyen els socis francesos del projecte Cop Art. Aquí, en aquesta pàgina, també us deixo l'enllaç a la pàgina web, que està en català, en castellà, en anglès i en francès, i que s'ha creat una mica per perdurar, no? més enllà del projecte Cop Art, que, com us comentava abans, va finalitzar formalment el 30 d'abril. De fet, s'ha creat recentment un comitè, no? Entre els socis francesos, els socis catalans, per gestionar el que serà la continuïtat d'aquesta web, que, com us comentava abans, és una web que està viva, que admet, no només admet, sinó que demanda de nous artesans que vulguin incorporar-se. Aquest itinerari, la creació d'aquest itinerari es basa precisament en aquests principis que durant tot el recorregut del projecte Cop Art han anat sortint. És a dir, que l'artesania és un important recurs competitiu dels territoris per la seva associació a valors com la qualitat del producte, a la vinculació amb el territori i a criteris de sostenibilitat social, econòmica i mediambiental. És per això que una manera de donar valor a aquestes empreses i al mateix temps fer el mercat turístic més sostenible passa per fer de la producció artesanal una experiència turística. És a dir, què significa? Què volem dir amb això? Doncs obrir les portes dels tallers artesanals, crear recorreguts dins d'aquests tallers i disposar d'un relat clar i concís que des de l'òptica turística pugui ser explicat al visitant. La web de la ruta transfronterera d'artesania s'estructura al voltant de 3 àmbits que estan vinculats entre ells. Les experiències turístiques a tallers d'artesans i artesanes, els propis artesans i artesanes que treballen als nostres pobles i ciutats, els del territori Cop Art, i els diferents itineraris d'artesania proposats en el marc del projecte Cop Art.
La web està preparada per poder filtrar les cerques que es vagin fent. Us recomano que n'amagueu, que remeneu, que serà més fàcil, però bàsicament té filtres per fer cerques. Per exemple, en l'apartat d'experiències es pot fer la selecció a través d'un mapa que apareix, es pot filtrar per tipologia d'experiència, doncs si vols una experiència més en família, una exposició, una visita guiada, etc etc. També es pot fer cerca o filtrar per l'especialitat de l'artesania, de bijuteria, de ceràmica, de fusta, etc, o per localització. Cada itinerari turístic, a més, a part de la descripció del propi itinerari, la descripció turística de l'itinerari, ofereix també associades les experiències i els artesans i artesanes vinculats en aquell territori. I proposa inclús un mapa d'una ruta per poder visitar-los a tots. No? Com deia abans el company de la Bisbal, una miqueta, no? A partir d'aquest turisme artesà, no? Que se'n benefici l'economia, no? De tot el municipi. Aquí es proposen inclús rutes per aquests municipis que comparteixen interès artístic. Aquest web, el web de la Ruta Transfronterera, està dirigit tant a la ciutadania en general que vulgui fer turisme pels itineraris proposats, com també a artesans i artesanes que vulguin conèixer el que fan els altres, a agències i oficines de turisme de l'administració o empreses privades que comercialitzin paquets turístics. Aquells artesans i artesanes que vulguin aparèixer, que estiguin interessats en aparèixer en aquesta web, aquí teniu l'enllaç, a la pàgina web trobareu també l'enllaç, i com comentava anteriorment, s'ha format un comitè amb part dels socis del COPART, entre els quals també està la Gerència de Serveis de Comerç de la Diputació de Barcelona, per poder analitzar aquestes peticions d'artesans i artesanes que vulguin estar inclosos a la pàgina web. Quins són els requisits perquè un artesà o una artesana pugui incloure el seu taller, la seva experiència o les seves dades en aquesta web? Doncs bàsicament són dos requisits molt senzills, que és que exerceixin la seva activitat en qualsevol dels territoris COPART, que són en els que es defineixen aquests itineraris turístics, i concretament això vol dir els departaments 9, 31, 65 i 66 de França i la província de Barcelona, la província de Lleida i la província de Girona. I també el segon requisit és el de pertànyer a alguna de les famílies d'oficis artesans que el Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya ha establert. Ja per acabar amb el tema, amb l'explicació del que és la web de la Ruta Transfronterera, també mencionar que aquesta web incorpora l'exposició titulada Desplegar la mà, un recorregut per l'artesania actual, que es tracta d'una exposició que presenta un viatge al voltant de tres conceptes claus que il·lustren la creació artesanal actual: l'entorn, el temps i el cos. Us recomano que us connecteu a la web, que mireu l'exposició, perquè realment és una exposició meravellosa. Una vegada exposat una mica molt resumidament i molt ràpidament, ja repeteixo que qualsevol dubte després ho podeu plantejar o inclús em podeu enviar un correu que us ficaré al final de la presentació. Una miqueta sí que us faig un breu resum, no, de quins són els reptes que ens queden una vegada haver finalitzat formalment el projecte COPART. Alguns podem parlar que són reptes de futur, altres, com la Ruta Transfronterera que acabem de veure, no són ja reptes de futur, sinó que són reptes de present, és la continuïtat del treball, així que moltes de les coses que ens plantegem ja no són de futur, sinó són immediates. No? En primer lloc, una miqueta el que volem és posar a disposició dels artesans i artesanes de la demarcació de Barcelona diverses eines i recursos que oferim des de la pròpia Gerència de Serveis de Comerç. No? Per mencionar, aquí us he posat tres imatges de tres dels productes que gestionem des de la gerència i que creiem que poden tenir una utilitat molt important pel col·lectiu d'artesans i artesanes. No? Per una banda, l'aplicació a prop teu, una aplicació que es pot descarregar des de les botigues d'Android i d'iOS i que permet tant a comerciants com ciutadans poder-se comunicar de manera segura per tal de rebre informació sobre promocions, sobre horaris de botigues, de tallers, etc. No? Pensem que pot ser una eina on els artesans i artesanes també poden jugar un paper important. És gratuït, és una eina gratuïta, evidentment,
Així que animem també que els artesans i artesanes que poden comercialitzar productes es descarreguin l'aplicació i s'inscriguin i de tal manera que estiguin accessibles a la ciutadania. No? Un altre dels productes de la gerència que pot tenir un impacte important pels artesans és el DigiEmprèn. El DigiEmprèn és una plataforma de formació virtual que oferim des de la gerència i que bàsicament és un lloc web que ajuda a estar al dia de temes relacionats amb el comerç online i aprendre algunes eines que poden afavorir l'èxit del negoci. Tornem a enfocar en el tema de la comercialització dels artesans i artesanes i creiem que aquí poden treure aprenentatges importants. I finalment, una altra de les eines que posem aquí, tenim més, però aquestes creiem que poden ser les més destacades per presentar, més que una eina, és un conveni que la Diputació de Barcelona ha fet amb Correos, un conveni de col·laboració que permet comercialitzar mitjançant la plataforma de venda en línia del Correos Market els productes de les empreses del sector agroalimentari, però també del sector de l'artesania. És un conveni que se'n poden beneficiar totes aquelles artesans i artesanes que formin part del cens d'artesans i artesanes que la Diputació de Barcelona ha creat. També des de la gerència, òbviament, seguim i seguirem treballant fent estudis, fent conferències, fent formacions específics al voltant de l'àmbit de l'artesania i més enllà dels recursos i dels treballs que ja s'han fet en el projecte Copart. Per exemple, aquest mes acabem de realitzar un estudi específic pel municipi de Badia del Vallès que es titula Proposta estratègica innovadora i experimental sota el concepte de botiga taller per la reactivació d'espais comercials buits a Badia del Vallès. Molt interessant, molt vinculat a l'àmbit de l'artesania i del qual esperem que pugui tenir molt, molt recorregut. Com us deia abans, amb el cas del conveni de Correos Market, era per afavorir els artesans i artesanes que formin part dels cens d'artesanes i artesans de la Diputació de Barcelona. Aquí us deixo un enllaç, a la nostra pàgina web també està, i una miqueta aquest cens que hem creat, que és un directori obert i gratuït, es crea amb la finalitat una mica de conèixer el posicionament del sector i poder dur a terme programes i accions de suport al sector artesà. Aquest cens que estem creant, en el qual ja s'han apuntat molts artesans i artesanes, una mica ha de servir per facilitar la transmissió d'informació sobre l'àmbit de l'artesania, per disposar d'avantatges com aquesta que us comentava del conveni de Correos Markets, per accedir a formacions que puguem dur a terme, o inclús per facilitar aquesta incorporació de botigues, de tallers d'artesans en l'aplicació aquesta que us comentava a prop teu. Doncs des de la gerència intentarem facilitar-ho amb eines de blocatge de dades, etcètera, etcètera. Us animo als artesans i artesanes que no hi sou, que us hi apunteu i anirem informant a tots els que estiguin apuntats, no, de tots els recursos, de tots els projectes que estem duent a terme. Finalment, ja per acabar aquesta presentació, un dels reptes que ens queda de futur i, com us deia, de present, és precisament el mantenir, el tenir actualitzada i el de promoure aquesta web de la Ruta Transfrontalera d'Artesania que està oberta a totes les empreses artesanes que, com deia abans, exerceixin la seva activitat en qualsevol dels territoris Copart. Us animo, artesans i artesanes, a que la mireu, que veieu si pot encaixar amb el vostre producte, amb la vostra idea. I bé, res, espero que si teniu algun dubte us deixo aquí el meu correu o feu ara les preguntes amb l'espai que ens donaran i res, moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Joel, realment per l'exposició dels resultats obtinguts gràcies a aquest projecte europeu Copart, que ha comptat amb la participació d'artesans i de diferents administracions públiques. En un exemple de col·laboració público-privada que, com hem vist abastament al llarg de la jornada, és ben imprescindible per obrir noves vies de negoci per als tallers artesans, com ha estat el cas que hem vist aquí amb aquest projecte europeu amb artesans de banda i banda del Pirineu i que anirem seguint, evidentment, molt atentament.
Bé, tenim moltes preguntes, moltes. Vull dir, tenim preguntes per tots els participants, per tots els ponents, i per tant, per acabar la jornada d'avui, obrirem ara aquest torn de preguntes amb el que ja heu preguntat a través del xat o que podeu seguir preguntant als nostres ponents, que els hi farem arribar totes aquelles qüestions sobre els temes que hem tractat avui. Quan acabem el torn de preguntes, també us farem una enquesta instantània que us enviarem pel xat i que us agrairem que ens contesteu, doncs ens servirà per continuar millorant precisament totes aquestes activitats que estem desenvolupant i a la mar d'aquest congrés, doncs, les pròximes edicions que puguin haver-hi. Conduirà el torn de preguntes Marina Calls, que és la responsable de promoció i talent jove d'Artesania Catalunya, que les anirà transmetent a cadascun dels ponents. Doncs així, Marina, com vulguis. Gràcies, Xavi. Primer de tot, vull dir bona tarda a tothom i gràcies a tots els ponents, a tots els participants i a tot l'equip que està fent possible aquest segon congrés professional d'artesania. I un cop dit això, si us sembla bé, passem al torn de preguntes perquè la veritat és que la gent avui s'ha animat moltíssim i tenim moltes preguntes. Llavors, si us sembla bé, comencem per la primera, que és per l'Anna. Anna, posa't al micro que aquí hi va. Anna, la Montserrat Rocaginer et pregunta si patiu moltes cancel·lacions, no? Si cobreu per avançat i el fet de pagar per avançat ens comenta que és molt comú en serveis com l'allotjament, però no en restaurants o en empreses de serveis. I et felicita per la ponència. I el sistema de pagament depèn del sistema de reserva que tu tinguis. Hi ha sistemes de reserva, com per exemple el que us comentava de l'Agència Catalana de Turisme o com d'altres portals en els quals podeu penjar la vostra plataforma, en el que us permet introduir les vostres dades, escollir el dia i potser l'hora de fer l'activitat i automàticament ja et demana les dades per fer el pagament i rebeu aquesta reserva a vosaltres. Això és un negoci. Hi ha gent que fa aquest negoci de posar a l'abast, de fer difusió d'aquestes activitats i permeten fer el pagament d'aquesta manera. De totes maneres, jo, en el meu cas, per exemple, nosaltres, la gent paga en el moment que acaba la visita. I per què ho faig en el moment d'acabar la visita i no abans? En el moment d'acabar la visita, per un tema estratègic. Vosaltres acabeu de fer una experiència, acabeu d'oferir una activitat, la gent ha quedat enamorada del que feu, els hi encanten els vostres productes, els teniu a la botiga, en aquell moment han de treure la targeta o han de treure els diners per pagar l'activitat i és molt més fàcil que en aquell moment també treguin els diners per comprar-vos alguna cosa. I d'alguna manera és el fàcil, no? És a dir, venen i paguen. Però ja et dic, el tema de pagar abans és comú en aquestes plataformes que justament el seu negoci és fer difusió d'aquestes activitats i a canvi d'aquesta difusió, a canvi d'aquesta plataforma que es permet fer la reserva, ells cobren una petita comissió. Aquesta comissió va en funció de la plataforma. I l'habitual en experiències turístiques vindria a ser cap al 15%, més o menys el 15% seria la comissió que s'endurien a aquestes plataformes. Gràcies, Anna, per la resposta. Ara li preguntarem a l'Estor de fer-li la pregunta al Martí, però Martí, primer ens hauràs d'aclarir un concepte que ens ha escrit la Isa Rodríguez i et felicita, sí. Et diu que fantàstic, de guerrotipo. Doncs això no sé com ho podran fer els traductors, perquè ens hem quedat una mica, que què vol dir? Li hem preguntat, no? I ens ha dit que és un tema d'impressió de metall. Sí, ens hauries d'explicar una mica això, perquè a mi ens hem quedat una mica que no sabíem de què anava. Sí, entenc, parla del daguerreotip, el daguerreotipo, o daguerreotype en anglès, que seria la tècnica, podríem dir, immediatament anterior a la del col·lodió humit, que és la que jo practico, que moltes vegades, sobretot a nivell estètic, poden com generar bastanta confusió, perquè sobretot quan les veus de manera digital, no? Si busques per Google i busques imatges antigues, semblen pràcticament el mateix. Diguéssim que el daguerreotip podríem dir que és la tècnica que dona el tret de sortida a la fotografia, és la tècnica amb la que s'inventa, diguéssim, la fotografia el 1839. 12 anys després apareix el col·lodió, que és amb el que jo treballo. Totes dues es fan sobre metall, tot i que el col·lodió també et permet treballar sobre vidre o fins i tot ara avui en dia doncs, sobre plàstics o metacrilats.
Però totes dues és això, com que es poden treballar sobre metall, la base química és similar i tot, s'assemblen, tot i que en el procés són bastant diferents. El daguerreotip és molt més laboriós i realment no donaria com perquè la gent pogués venir a l'estudi i pogués viure tota aquesta experiència perquè és bastant més lenta i complicada de treballar. Fantàstic, hem après una cosa més que no sabíem. Tant que estem encantats. Mira, tinc una pregunta per tu també, Martí, que ens fa el José Martínez des de Múrcia. ¿Vale? Vols saber quan vas començar el teu recorregut com a artesà fotogràfic i si ja tenies coneixements previs de fotografia o has sigut més autodidàctica? Sí, doncs realment vaig fer una mica com sempre dic que és com el camí invers, no? Jo vaig començar pràcticament amb la fotografia digital per generació, però molt ràpidament me'n vaig anar adonant que l'analògic em donava alguna cosa més. El fet precisament de ficar-li aquest fet artesanal al meu treball, bueno, veus que t'has d'enfrontar diferent a la manera amb la que treballes, t'has de donar una mica més de temps, t'has de planificar més les coses. I realment, mentre estudiava, vaig estudiar Belles Arts i després fotografia, però vaig anar veient en aquest procés, doncs, això, no? Que com més em complicava les coses a mi mateix, més em centrava en l'acte fotogràfic, diguéssim. I vaig anar passant, doncs, pel 35 mil·límetres, format mig, després càmera de gran format, cada cop, doncs, això, menys fotografies, més laboriós fer cada una d'aquestes fotografies. I jo vaig començar amb el col·lodió, doncs, farà això uns 6-7 anys, que això sí que el vaig descobrir dels Estats Units, que és una mica on va ressuscitar tot això ara en ple segle XXI, i el col·lodió sí que m'hi vaig ficar de manera pràcticament autodidacta. Al final és una tècnica que sí que és veritat que hi ha una xarxa internacional enorme, per curiós que sembli, de gent que pots escriure doncs, per Facebook, en foros, i cada cop que tens dubtes o un químic et posa problemes, saps que pots comptar amb tot un suport de gent que s'hi està dedicant avui en dia, però aquí no s'hi dedica tanta gent i bé, jo en el meu cas m'hi vaig posar de manera això bastant autodidacta, però amb tot aquest suport de gent a la que sabia que li podia anar preguntant tots aquests dubtes. No? Jo ara sí que vaig oferint tallers per introduir a qui vulgui en aquesta tècnica i veus que aquest suport sempre és imprescindible. D'un cop t'hi fiques tu pel teu compte per poder dominar la química i tot el que implica, necessites sempre aquest suport. Gràcies, Martí. Pregunta ara a torn per la Sandra. Sandra, ens fa la pregunta al Silvestre Oliveres i ens pregunta quines sinergies teniu amb l'Escola d'Art de Vic i els artesans de la Riera. Aviam si els hi pots explicar. Doncs amb l'Escola d'Art la tenim, de fet, aquí a 200 metres. Diguem-ne que quan acaba el carrer de la Riera està el carrer de la Ramada i ja tenim l'Escola d'Art. De fet, moltes vegades ens contracten a molta gent del carrer de la Riera per anar a fer cursos o determinats tallers a l'escola. Evidentment, tots els alumnes d'allà són benvinguts als nostres tallers i entre nosaltres, entre els 16 tallers i els 23 artesans i artistes que som una gran família, bàsicament. Fem col·laboracions. No som associació, de moment no hem fet una associació, però sí ens entenem molt bé i crec que no només és tenir aquestes sinergies entre nosaltres i potser entre l'Escola d'Art, sinó també jo, en aquest cas, soc l'interlocutor ara amb l'Ajuntament. Hem d'estar tibant tota l'estona i crec que és el més important perquè això funcioni, sobretot nosaltres, que hem d'obrir tancar persiana cada dia. Gràcies, Sandra. Ara és una mica una pregunta que ens ha fet el Silvestre, Oliveres, també, una mica per tots els ponents que heu estat avui aquesta tarda, sobretot a la taula, no? Us pregunta, de fet, com compagineu la tasca professional amb l'apartat turístic? Com us ho feu? Perquè, clar, és això que comentem, moltes vegades sabem que el sector artesà són microempreses, empreses unipersonals, i heu de fer de tot, no? Llavors, ell us fa aquesta pregunta, no? Vol saber com ho compagineu, no? Tot això.
Doncs, si et sembla, doncs, vaig donar una mica el torn i us ho pregunto a uns quants de vosaltres. Joan Serra, que porta ja uns quants anys en tot això, igual tu sí que ens pots explicar com tu compagines, perquè portes quants anys? 40? Bueno, d'ofici 40 i alguna cosa, sí. Sí, però obrint el taller també en fa molts i amb una forma estructurada doncs menys, però com que el món de l'art del vitrall té tres branques, que és la professional, que és estrictament la de confecció de vitrall nou o restauració, la didàctica, fent cursos arreu o a l'Escola d'Arts i Oficis de Sabadell, i també en el taller, i després hi ha aquesta part divulgativa en la qual les visites al taller és important, però no és prioritari, és una part més, no? Per tant, nosaltres hem estipulat que són els dematins amb visites concertades i després doncs, ho lliguem amb un calendari que ens fa possible també la compaginació, la feina de més. Heu de pensar que quan ve algun grup de turisme o escolar en el taller es transforma, no? I per tant tampoc pots estar d'una manera continuada fent i desfent. Però bueno, si hi ha una bona entesa entre la part professional i aquesta part divulgativa, doncs tot és possible. Perfecte. Doncs Jordi, explica'ns tu com tu maneres, tu també, el fet de portar tota la branca professional i aquesta branca més del visit empordanet, aquesta part més de turisme creatiu. Espera, t'has de treure el micro. Ara. Perfecte. Com t'ho compagines, tu? Explica'ns-ho. Bé, de fet, nosaltres ja tenim ja un calendari ja preparat, que és el divendres al dematí, però a partir d'aquí, vull dir, també estem oberts a altres horaris, no? Fins i tot el dissabte, fins i tot n'hem fet algun diumenge al dematí. Bueno, sí que és temps, però nosaltres ens agafem com una inversió, no? Poder donar a conèixer, com he dit abans, doncs, el nostre ofici, i que la gent, doncs, sobretot a l'estranger que ven aquí, el d'aquí encara, doncs, qui més qui menys, ha vist una fàbrica ceràmica, com es fa la peça i tot, però l'estranger ho ha vist molt menys. I queden fascinats, la veritat és que queden fascinats. Sobretot com fas una peça grossa i tot això, t'es queden a la boca badada. La veritat és que, bueno, és molt agradable, emplena moltíssim i, bueno, i encantats de fer-ho. Ja ho fèiem ara, ho fèiem abans i ho farem molt més en un futur. Gràcies, Jordi. L'Anna Pijuan diu que també vol comentar, com que estem connectats per tot arreu, per guai, per mil llocs. Digues, Anna. Jo comentar que una de les coses més importants quan ens plantegem fer visites al nostre taller és no perdre l'essència de que som un taller. No ens hem de convertir en una atracció turística. I això ha de ser un equilibri. És a dir, nosaltres som artesans d'algun ofici i això es complementa amb una activitat que en podem dir turística, de divulgació, de promoció de la marca, etc. Però sempre hi ha d'haver un equilibri i mai hem de perdre l'essència. És a dir, el taller pot, com deia el Joan molt bé, jo també quan faig visites preparo una mica l'espai i trec algunes coses, però ha de ser... La gent el que vol és una experiència autèntica. Llavors, amb aquesta persona que fa la pregunta, jo potser els hi proposaria això, no? Primera, que tinguin clar que la seva activitat principal és l'artesania i això és un complement i com a tal no han de transformar tot el seu espai ni tota la seva organització per acollir això. És a dir, ells han de continuar com sempre i puntualment doncs fer aquesta altra activitat. Ho dic perquè la gent el que vol són coses autèntiques, no vol decorats preparats per a visites. I això és molt important també per la satisfacció del client. A l'hora de compaginar allò que comentàvem, que quan, si tu fas la visita no estàs produint. Llavors jo potser el que li faria la pregunta a aquesta persona que ha fet el comentari és a dir, si jo dedico una hora del meu temps a fer una activitat turística, quin és el retorn d'aquesta hora del meu temps? És a dir, és un retorn econòmic perquè em paguen per aquesta activitat i després t'inventes? És un retorn que jo el contemplo com a promoció? És a dir, i ella valori quina disponibilitat del seu taller
vol tenir de cara a aquesta activitat turística. Si ella vol limitar, és a dir, un dia i unes hores en concret, o sota demanda, o el que sigui. Anna, totalment d'acord amb la reflexió aquesta que acabes de fer. I aquesta pregunta jo també, aquesta te la faig jo, no? Perquè em ve al cap que també, en tot això que comentes, que no s'ha de trobar aquest equilibri, no traspassar i compartir-te amb algú que no, no? Heu sabut també renovar aquesta experiència per les exigències d'aquest consumidor o d'aquest turista actual? Heu tingut que fer alguns canvis? M'ho preguntes a mi? Sí, a tu mateixa. Sí. Mira, en el nostre cas, a partir del Covid, hem fet totes les activitats a l'aire lliure. Ara, últimament, tothom el que vol és ventilacions, tot espais lliures, etc. I el que hem fet és treure les eines, no? Bueno, en el meu cas, oferim experiències al voltant d'una ovella i treballem el que és la llana. Llavors hem tret totes les cardadores, tots els elements que nosaltres utilitzem per transformar la llana, els traiem a fora, en un espai lliure. Aquesta és una de les primeres adaptacions. Llavors, a l'hora d'organitzar-nos, com que tenim un dia i una hora que fem aquelles activitats o han estat concertades prèviament, doncs ja preparo tot aquest material a fora, i ja està. Simplement és un desplaçament, perquè el discurs, el conte o la història és la mateixa i al final és un canvi molt, molt lleu, no? D'organització. No implica res més que reservar una hora del meu temps i traslladar aquestes eines a un altre espai per fer-ho a l'aire lliure. Però quan no hi havia el Covid, la gent entrava dintre de l'espai que jo treballo i ho fèiem allà mateix. Ja com us deia abans, l'espai no té que tenir grans metres quadrats, simplement a vegades amb 10 metres quadrats, 20 metres quadrats, ja n'hi ha prou. Simplement que el lloc sigui agradable i que sigui pràctic. Però sí que és evident que quan en un taller doncs, hi ha productes que poden ser perillosos o hi ha més gent treballant, doncs el fet de que hi hagi una visita comporta fer canvis. Gràcies, Anna. I m'agradaria fer-li aquesta mateixa pregunta al Martí, perquè el Martí sé que treballa en un espai reduït, no? I que m'ha costat molt de posar-me en contacte amb ell, perquè està allà en un búnquer, no? Com comentàvem, no? Llavors, és una cova, sí. És una cova, no? Quines adaptacions has tingut que fer, Martí? O també, a vegades és extrapolar, perquè surts del teu espai, perquè jo t'he vist en altres llocs, no? I surts, no? Del teu espai i en vas amb un altre, no? Llavors, explica'ns una mica com tu fas tu també, o quin canvi, o com t'has tingut que posar el dia, no? Per aquest nou turista, aquest nou consumidor. Sí, mira, jo per un d'aquells casuals, els tres estudis on he estat, sempre he acabat molt a prop d'una placeta. I llavors aquesta és una de les possibilitats que tenim, no? Com que aquesta placa que prepares amb aquella gelatina que es comença a secar i si s'asseca ja no funciona, si tens la possibilitat doncs, de treure la càmera ràpid al carrer, preparar el retrat, llavors fer el dispar i tornar corrents a revelar, doncs això és una possibilitat, no? Grups grans, famílies, tenim aquesta possibilitat de sortir al carrer i treballar amb llum natural, a més, que dins de l'estudi sempre amb la llum artificial, que també té les seves cosetes amb aquesta tècnica. Però en tot cas, també, per primera vegada, i això d'aquesta mudança a un nou local, en certa manera ha vingut donada pel Covid, per nosaltres, per Carmencita i per mi, ha estat com una mica una manera de dir anem a apostar ara en aquest moment per intentar fer un pas endavant, agafar-nos un local més gran. Per mi és la primera vegada en 6 anys que estic a peu de carrer, és a dir, que realment el turisme em podrà veure. Fins ara confiava al 100% en les xarxes socials. Llavors també, com que és un espai més gran que el que he tingut fins ara, com que només atenc a la gent a nivell individual o venen parelles o com a molt una família, un grup reduït, i em dedico al 100% a aquest grup, podem estar dins amb les mascaretes, mantenint les distàncies. La mascareta, això sí, s'ha de treure pel moment de la fotografia. Llavors, aquells 15 segons d'immobilitat absoluta que has d'aguantar per fer-te aquest retrat, la gent els aguanta sense la mascareta i un cop hem acabat el dispar, les mascaretes un altre cop es posen i tornem a passar ja cap al laboratori, que és això, que són zones que, tot i que s'han de tancar pels moments de llum vermella, es pot ventilar bastant fàcilment. Llavors, nosaltres estem una mica obligats a això, no? a interactuar d'aquesta manera, però ja ho fem intentant mantenir les distàncies, ventilant l'espai entre sessions i tot.
Gràcies, Martí. Aviam si tot l'equip ens animem i ens anem a fer una foto amb el Martí i provem l'experiència. Sí. El fet que m'estigui quieta, ja el que em coneix ja sap que és complicat, però hi ha molta curiositat el que fas. Sí, i això no ho havia comentat, lo dels 15 segons, però sí, sí, forma part de l'experiència. A més, això de no moure un pèl durant 15 segons. Un pèl, complicat. Com a l'època, vaja, sí, sí. Perfecte. Gràcies. Martí, pregunta pel Joel. Joel, ens diuen, pregunta el José Martínez, no?, que l'estudi que heu fet dels tallers artesans, si podries indicar quin és el percentatge que estan, quin és el percentatge que estan dirigits per dones. Ho sabeu? El percentatge concret, sí. el que es va detectar és que no n'hi havia cap, que totes les sòcies fossin dones. Això sí. Amb aquesta dada, a veure, te la podríem buscar. Si, no sé si en l'estudi sortirà, potser tenim les dades de l'estudi, que m'enviï un correu en el que ha sortit allà i li buscarem les dades brutes per veure si es va arribar a precisar aquest valor. Vull dir que segurament a darrere n'hi ha les dades i li podríem facilitar. Però així, clar, de memòria no li podria dir. Gràcies, Joel. Doncs, José Martínez, espero que hagis pres nota d'aquest correu, si no ens el demanes, i te'l passarem, et poses en contacte amb el Joel i que s'ho pugui mirar i que us pugui passar. Joel, ja que estic amb tu, també aprofito i la Marisa Huguet, no? Des de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, diu, podem participar al projecte Copart? Molta mia, eh? Clar, ha passat això, tenim uns territoris, no? Però clar, per nosaltres podem participar. Ho he posat massa fàcil, això. A veure, no és que sigui discriminatori cap a les Terres de l'Ebre ni cap a Tarragona, el que passa és que sí que és veritat que és una web resultat del projecte Copart i dels socis que hi van participar. I de moment el que està pensat, de fet, no és només específicament els municipis que van participar en el projecte Copart, però sí les àrees, no? Per dir d'alguna manera. Llavors s'ha ampliat a el que és la província de Barcelona, de Lleida i de Girona, perquè n'hi havia socis d'aquestes províncies, però no n'hi havia cap soci de la zona de Tarragona i Terres de l'Ebre. Així que, de moment, no està pensat per això. Ja us dic, això és el resultat de tot el projecte Copart, no? Llavors, està en la justificació de tot aquest projecte, són fons europeus, penseu que tot s'ha de justificar en base a què és el projecte, quins són els socis del projecte, i lamentablement ara no puc dir-vos que puguin haver-hi artesans i artesanes de Tarragona. Doncs moltes gràcies, Joel. Doncs una pregunta pel Martí. Martí, una companya de l'equip, val, que es diu la Carme, et vol preguntar, vale, perquè es diu Carmencita. Li fa il·lusió que li responguis per què Carmencita, el nom. Això m'ho van comentar, juraria que és perquè estava al carrer del Carme, a València, que és on van començar, on van iniciar. No? Mira, tinc el fundador aquí al costat, que em pot resoldre el dubte en un segon. Si et vols apropar i resolem en un segon per què es diu Carmencita, perquè hi ha una Carme que pregunta per què Carmencita a Film Lab. Hola. Bueno, no us puc escoltar, però vosaltres em podeu escoltar a mi? Suposo que sí, com els auriculars. Sí, sí. Pues hi ha dues versions de la història. Jo he estat potser 8 anys explicant una versió de la història, que és la que a mi m'agrada més, que és perquè uneixes algo tradicional fet a mà amb cura, que és la idea que tenim tots de Carmencita, amb algo internacional de Film Lab i per crear aquesta sensació d'estar a prop però estar lluny. I llavors un dels socis originaris que vam tenir, al cap de 6 anys, després de jo haver explicat això en conferències de 600 persones, em va dir, no, és perquè Miguel es volia posar al districte del Carmen i va dir, pues Carmencita Film Lab i a correr. I, clar, òbviament... El romanticisme es perd. Sí, és molt menys... Però vaja. És per això. Però, bueno, la idea cor és el fer alguna cosa com casero, molt de cuidado i a nivell internacional també. Doncs, moltes gràcies. Doncs mira, sabem una cosa més,
Doncs moltes gràcies. Com es diu el teu company? Albert. L'Albert Roig, que és un dels fundadors del laboratori i que, de fet, aquests dies està per aquí també, perquè això és el seu tercer local que obren. Ja estan a València, a Lisboa i ara a Barcelona. I això, està aquí aquests dies també posant una mica d'ordre. Doncs moltes gràcies per compartir. Si hi ha més gent i s'anima, cap problema, compartim. Som uns quants ara aquí treballant, sí. Per això, avui sé que som uns quants. Sí, sí. Llavors, una mica, una pregunta per tots els ponents de la taula. La Montserrat Rocaginer ens pregunta, cobreu les visites? I si compren, en el cas que comprin, regaleu la visita? Feu aquest change, aquest canvi? Sandra. Comencem per la Sandra. Marina. Doncs jo no cobro les visites. Soc així. No cobro, però sí tot el que són els guies turístics de Vic intenten passar per la zona, intenten entrar i sí em ve el feedback de compra. Segurament aquí l'Anna em pegarà perquè diu que no cobro. No, però he decidit no cobrar. Tampoc ho faig amb les escoles. El que sí, sempre demano és això, fer una mica de publicitat o promoció a xarxes o on sigui, no? I, a més, que no cobro, se'm porten un regalet. Particularment vaig dissenyar una petita clau tipus antiga i li gravo l'escut de Vic. I a tothom que passa per aquí els dic que a partir d'aquest moment els entrego la clau de la ciutat i que poden tornar quan vulguin. Gràcies. Gràcies, Sandra. Anna, la renyes o no? No, vaig impartir un curs per la Diputació de Barcelona, que la Sandra va participar-hi, i el tema del preu és un tema recurrent, no? Perquè a vegades sembla que demanar diners per al teu temps és com... costa, no? Costa demanar que et paguin d'allò. Jo penso que és una decisió de prendre cada persona i allò que dèiem sempre de valorar si això després repercuteix o no repercuteix, no? És a dir, tu pots oferir una visita gratuïtament, però després saps que tots acaben comprant i al final... O no acaben comprant, però t'encarreguen feines, o aquestes coses et porten d'altres, etc. Llavors, cadascú ha de valorar aquest temps que dedica, que el temps que dediquem és un... som un negoci, per tant, el nostre temps té un valor econòmic. Llavors, hem de veure si aquest temps que nosaltres dediquem a acollir aquestes persones perquè els oferim una activitat, quin rendiment té, no? I llavors hem de valorar si creiem que el preu ha de ser zero, ha de ser gratuït, però després totes aquestes experiències ens reporten d'alguna altra manera, doncs ja ens està bé, doncs perfecte. Però jo penso que per posar en valor la nostra activitat i justament el nostre temps, quan les coses tenen un preu, encara que sigui simbòlic, es valoren més. Som així, els humans, no? I llavors, el fet de posar un preu, també, si decidim posar un preu, la següent pregunta és quin preu posem, no? Llavors, el preu que posem, doncs, hem d'imputar quin cost té aquesta activitat. Hi ha un cost del nostre temps, si hi ha un cost de material que nosaltres oferim a aquesta gent per fer una activitat o un regal o un tast o el que sigui. I a partir d'aquí veure també una mica el mercat com es mou. Jo quan vaig començar a fer visites ja en el projecte que estic, el projecte familiar que estic capçalant ara, diguéssim, vaig posar 2 euros. Després, al cap de 3 o 4 visites, que la gent em deia hauries de fer pagar més, els propis clients em deien hauries de fer pagar més, vaig pujar la visita a 5 euros. I ara actualment la visita la cobro a 10 euros. I no tornaria a baixar a 5 euros, perquè hi ha gent que fins i tot pagant 10 euros em diu que haurien de pagar més. És a dir, jo penso que els 10 euros o 8-10 euros són
Hem perdut la connexió amb l'Anna. Doncs, passo a fer una altra pregunta i ja veiem l'Anna si pot tornar a reconnectar. No ens sent l'Anna. David, li pots mutejar el micro, sisplau? De les activitats... No? David Riera, necessito que, sisplau, pots posar-li en silenci el micro i així ens pot seguir endavant. Hola? Coses del directe. Si no... Sisplau, els companys, podeu avisar en el David pel xat? Gràcies. Doncs, gràcies. Un cop, ara mirarem si l'Anna es pot tornar a connectar. Hola? Quan es pugui tornar a connectar. Anna? Vale, deixem-ho, aviam si s'arregla aquest problema tècnic. L'Anna Pradell ens diu que l'important que és introduir tot aquest coneixement dels oficis a les escoles i als projectes d'emprenedoria i d'altres. Esteu d'acord? Jordi? Hola? Sí? Hola? Hola, Jordi? Ens sents? Sí. Sí, sí. No, jo crec que sí. De fet, aquí a la Bisbal, ja des de... Històricament, ja de petits, tots hem anat a visitar doncs, un artesà, una fàbrica, i ja, diguem que hem com mamat la terra com de petits, no? Hem vist ja molt el procés. Fora d'aquí és molt més difícil, perquè sé, per exemple, a Palamós ens tindran, per exemple, la pesca, no? O a Palafrugell tindran el suro. Doncs jo crec que sí, que és molt, molt important ja inculcar, doncs, almenys el nostre ofici a la gent ja que puja, no? Gràcies. Gràcies, Jordi. Anna, ara ens sents? Anna? Sí, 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 sí. Doncs s'ha quedat que perdia amb la connexió, no se sentia bé i tal, cap a mitjans finals, o sigui, que aviam si pot repetir. En resum és que cada artesà o artesana ha de valorar si vol fer pagar o no vol fer pagar i que el temps que nosaltres dediquem a aquestes persones tot té un cost econòmic com a empresa que som, perquè al final som artesans, però som empreses artesanes. Per tant, hem de valorar aquest temps i aquest cost, quin és el rendiment que nosaltres en tenim. Si fem la visita gratuïta i després el rendiment es converteix en ventes o es converteix en comandes d'objectes o el que sigui i ens compensa, doncs ja està bé. Si creiem que no, que el nostre temps té un valor i que s'ha de fer pagar, i doncs, valorar quin és el preu que nosaltres li hem de posar en funció del cost que ens suposa oferir aquesta activitat, el temps, el material que nosaltres podem oferir. I llavors, a partir d'aquí, recomano doncs, mirar una mica les experiències que tenim al nostre voltant, quins són els preus que estan oferint i valorar nosaltres quin és el preu final que podem ficar en aquesta activitat. I no sé a quin punt s'ha tallat, perquè m'he vist parlant sola, però el que deia és que jo he pujat ja dues vegades el preu i ara jo penso que estic al preu correcte de mercat, no? Però que justament quan comencem... A oferir aquestes visites ens trobarem això, que necessitarem ajustar doncs, preu, ajustar discursos, ajustar espais, anar ajustant en funció del retorn que anem rebent dels visitants que fan l'activitat. Moltes gràcies, Anna. I ara tinc més preguntes, o sigui que podríem estar força estona i a més és que està superinteressant i m'ho estic passant molt bé, o sigui que però no en deixem més. Llavors, tinc una última pregunta pel Xavi, pel cap d'artesania. Xavi, ens pregunten, l'Eric ens diu que en relació als canvis generacionals i a les noves oportunitats, quina és la mirada i la consciència que tenim des de l'administració? No? Tenint en compte els valors que porta l'artesania de creativitat, d'artística, pes de patrimoni, d'identitat, quines són aquestes noves perspectives per donar impuls al sector?
Bona pregunta. No, és molt, molt bona, diria jo. Però aquesta, Marina, la podries contestar quasi tu millor que jo. Però bé. No, no. Perdó. Si vols, jo t'ajudo. Però no, no. Digue'm. Però bé, si veus que em deixo alguna cosa, doncs digue'm. Sí, faig. No, no. Per nosaltres, tot el que és la promoció del talent jove és un tema molt important. L'estem treballant intensament des de fa ja uns quants anys. També a partir de diversos estudis que vam realitzar un temps enrere, en el que veiem que el sector artesà tenia un percentatge d'edat superior a la mitjana dels sectors d'activitat general, i llavors doncs, havíem de veure de quina manera podíem promoure i captar aquest talent jove, aquest talent emergent que sortia. No? I amb motiu d'això, l'any 2019, dins del Pla Estratègic d'Artesania 2019-2022, vam crear un apartat específic de la promoció i captació de talent jove, que és que una de les persones, la persona que el porta, tot i que és un tema molt transversal de tota l'àrea, però la persona que és responsable dins de l'equip és la Marina. No? En el marc d'aquest pla estratègic, també vam veure que era importantíssim establir aliances, com ja s'ha comentat abans també amb el tema que deia el Joel del projecte Copart. No? Llavors hem establert aliances també doncs, amb FabLab Barcelona, amb la FAT, amb la FAOC, amb el World Arts Council, amb la Michelangelo Foundation, dels quals també som membres, i ja hem anat desenvolupant, des de l'any 2019, desenvolupant tota una sèrie de temes. Faré només una ràpida pinzellada perquè si no m'allargaré massa. Tenim d'actuacions vinculats en aquest camp els seminaris de joves professionals, l'any passat també en fer un, amb l'Escola Llotja, aquest any en farem un altre amb les fibres naturals. Després tenim les jornades assessora't, en les quals l'any passat van participar 758 persones. Les jornades Crafts Now i Crafts Tech són dos de les puntes de llança o les flagship d'aquest projecte. La Craft Now, en col·laboració amb la FAT, treballa l'artesania i la innovació, i el Craft Tech, que és sobre tecnologies, en col·laboració amb el FabLab, treballen, diguéssim, tot aquest àmbit de noves tecnologies. Entre els dos casos vam tenir prop de 1.000 inscrits, i no solament això, com que l'any 2020 doncs, tot això ho vam haver de fer telemàticament en conseqüència de la pandèmia, doncs va resultar que el fet d'haver-ho en obert, en streaming, doncs vam tenir participants de 13 països diferents. I finalment, també un dels projectes que està també en aquest pla estratègic que s'està treballant aquest any i que la idea és desenvolupar l'any que ve, és el projecte Mentoring, que és aquest projecte que mira intentar lligar l'expertesa del mestre artesà amb el jove aprenent o a la persona que està, diguéssim, que vol iniciar-se en el món de l'artesania perquè pugui xuclar també d'aquesta expertesa que aquest professional ha desenvolupat al llarg d'aquests anys. Bé, no sé si m'he deixat alguna cosa, Marina, si no, doncs ho completes tu. No, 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 aprovat, aprovadíssim. Gràcies. No, i més, només el que afegir que tot això té un full de ruta, té un seguiment i es va desenvolupant cada any més, perquè el fet d'anar obrint a noves disciplines, obrint-se a noves comunitats, doncs això ens porta que a nous projectes i llavors estem en el començament que tenim molt de camí per recórrer i moltes ganes de fer-ho. Efectivament, tal com deia, el pla estratègic és 19-22, però després del 22 aquest tema continuarà amb noves actuacions i noves activitats. Ara li hauríem de donar l'entrada ja al David, perquè... Ja estàs, no? Ja estàs, sí, Marina? Va, ja estic, doncs, gràcies. Moltes gràcies, Marina, i com hem comprovat, hem tingut, tant amb la ponència de l'Anna com la taula rodona, com la del Joel, hem generat un bon nombre de preguntes i que esperem haver contestat. Almenys hem intentat contestar la majoria i et sap greu si alguna s'ha doncs, pogut quedar en el tinter. Agrair, sisplau, també la vostra participació i les respostes de l'enquesta instantània que us hem passat, que ens ajudaran a seguir millorant en aquesta eina del Congrés d'Empoderament Professional pel sector i que doncs, esperem que hagi sigut d'utilitat. Abans de passar directament a l'enquesta, deixeu-vos recordar-vos que a partir d'avui estan obertes la convocatòria de subvencions d'artesania.
Com hem sentit, estar present a les xarxes és molt important. I, per tant, un dels àmbits que precisament treballem en l'àmbit d'aquestes subvencions és tots els programes de transformació digital. Per tant, us animo a presentar projectes. Pels municipis també tenim una línia d'actuacions que va per la recuperació de locals buits, com també s'ha comentat abans, que també és un tema important en els centres històrics del país. Tenim casos ja que s'estan desenvolupant, com hem vist el cas de la carrera de la Riera, però també el taller dels sastres d'Olot, els espais viusats de l'Espluga de Francolí, artífacs a Manresa, i altres que em deixo. Hi ha molts municipis que estan apostant per aquesta via d'aquesta recuperació dels centres històrics a través de la singularitat que li ofereix el sector artesà. I, per tant, també en aquesta línia també tenim uns incentius per a aquests municipis perquè recuperin aquests locals. I, naturalment, també les fires i fires Mercat d'Artesania de recuperar l'autoritat a partir d'ara que esperem que les fires i fires Mercat tots puguin tornar a recuperar una certa normalitat. Ho deixem aquí. Ara passem l'enquesta. L'estareu rebent l'enquesta a través del xat. Sisplau, us agrairem que la contesteu perquè, com us deia, ens ajudarà a millorar tot el que puguem la realització d'aquest congrés. Gràcies. Sí. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies, Xavi. Com comentàvem, ja teniu en el xat el vincle a l'enquesta. Si us plau, aneu obrint-lo i la podem anar omplint junts. Vaig a compartir la pantalla de l'enquesta perquè així podem també veure els resultats en directe. Serà molt ràpid, és una enquesta molt breu. Són 5 preguntes que es contesten en res, en menys d'un minut. La pregunta número 1. Ha trobat útil el congrés? Sisplau, marqueu. Una estrella és molt poc útil i 5 estrelles és molt útil. Doncs cadascú, sisplau, que marqui el número d'estrelles que cregui adequat. Passem a la número 2. Tornaria a inscriure's al congrés? Sí o no? Marqui el que procedeixi, sisplau. La número 3. Quines ponències pensa que li seran més útils? Aquí té un desglòs de totes les ponències de les que hem pogut gaudir aquesta tarda i també de les que vam poder gaudir a la tarda d'ahir. Poden marcar més d'una, les que considerin. D'acord? Passem a la número 4. Com s'ha assabentat de la realització del congrés? Aquí també poden marcar més d'una opció, per e-mail, per social media, per web o altres. I finalment, la número 5. Si té cap suggeriment, doncs, si són tan amables, escriure-les aquí i així els podrem recollir. Un cop acabin d'omplir la seva enquesta, han de donar el botó enviar, perquè així rebem els resultats i podem analitzar-los. Aquesta enquesta es pot fer ara, és el que els demanem, però si algú s'ha despistat o alguna cosa, doncs també es podrà fer més endavant. Anem a veure si podem visionar els resultats de l'enquesta. Un segon. A veure. Tenim 14 respostes. De moment, no són moltes. Animeu-vos a omplir-les, sisplau. Però bé, tenim una bona valoració, tenim gairebé un 5, un 4,93. I de les 14 respostes, només una persona ha dit que no es tornaria a inscriure, a la resta sí. Sembla ser que, està bastant discutit, sembla ser que tothom ha tingut el seu públic, però la ponència que la gent ha trobat més interessant de moment ha sigut la d'obrir les portes del taller. Els visitants. Això vol dir que segurament la majoria del nostre públic són artesans i que per tant és una aplicació molt pràctica el que han pogut fer.
I bé, i la majoria de gent s'ha assabentat pel congrés, per correu electrònic o per xarxes socials, tant pel web i d'altres. Doncs els suggeriments que ja no són analítics ja les llegirem un en un i mirarem de poder donar resposta i millorar per la següent sessió, per la següent edició del congrés. Doncs animar-vos a continuar omplint l'enquesta. Ara ja portem 19 i anirem recollint les dades. L'enquesta romandrà oberta un parell de dies, per tant, podeu omplir-la, si no ho podeu fer ara mateix, en qualsevol altre moment. Doncs no res, Xavier, deixem l'enquesta i, si vols, doncs, passem a fer la cloenda del congrés. Doncs sí, molt bé. Moltes gràcies, David. Com diu el David, animar-vos a fer l'enquesta, si podeu ara en aquests moments, i si no, doncs, tal com diu, la tindrem un parell de dies més i, per tant, doncs, us agrairem que la ompleneu perquè ens ajudarà, com dèiem, a millorar en la mesura que sigui possible. Tanquem la sessió, doncs, agraint novament als ponents les seves esplèndides ponències, que han sigut totes molt interessants. Crec que tothom està d'acord i tal com hem anat veient amb les respostes, doncs així ha estat. I segur que això, aquestes ponències i les respostes que hem tingut a les preguntes que heu anat fent ens donaran moltes eines per anar desenvolupant en aquest camp del turisme creatiu i experiencial. Desitgem que sigui tots de molta utilitat. Agrair novament als ponents la seva participació, a tots vosaltres que ens heu seguit aquests dos dies per haver participat activament fent preguntes i ara amb l'enquesta. I moltes gràcies. Ens veiem a la propera.